El problema que tenim en aquests moments amb la despesa pública espanyola en realitat no és tant un problema pel costat de la despesa com un problema pel costat dels ingressos. No és que gastem molt en l'ensenyament i en l'educació, que no és així en absolut, en termes comparatius, sinó que estem davant d'una caiguda del que havien estat uns ingressos extraordinaris durant el període de fort creixement econòmic amb la bombolla immobiliària. Ara ens trobem amb la necessitat d'adequar la nostra despesa amb uns ingressos que són minvants. Cal començar o calia començar per educació i sanitat? És evident que no, perquè si ens en volem sortir un poc bé de la crisi hem de considerar que el que gastem en l'educació en realitat no és una despesa, és una inversió. Ara bé, què és el que succeeix? Que tant educació com també sanitat suposen una part molt gran de tota la despesa pública i quan les necessitats de reduir la despesa són molt importants, el govern i els governs autonòmics, ja he dit alguna vegada, que acaben anant a robar allà on hi ha diners. I on hi ha diners és la sanitat i l'educació. Això encara ens fa més mal en el nostre cas, en el cas català, perquè la sanitat i l'educació dins de les finances autonòmiques tenen un pes elevadíssim. Pensem que les hisendes autonòmiques estan hiperespecialitzades en sanitat i educació i quan s'exigeix a les comunitats autònomes que retallin la seva despesa no tenen pràcticament més instruments que reduir la despesa en sanitat primer, però després també en educació. Això és una situació que ens posa en un context molt complicat. Per sortir d'aquesta crisi necessitem invertir en capital humà, o per estar, diguem-ne, ben situats el dia que puguem sortir un poc de la crisi econòmica que tenim ara, necessitem un capital humà ben format, i un capital humà que no ens hagi marxat del país, a més. I amb això l'educació té molt camí per fer, perquè l'educació, com ha vist de manera general, té uns resultats que han de millorar bastant. Diguem-ne que l'eficiència del sector educatiu hauria de millorar i aquestes retallades de manera indiscriminada no hi ajuden, sinó tot el contrari. Sí, quan estem parlant del que és l'ensenyament no obligatori, o sobretot si ens centrem en el cas de la universitat, hem de pensar que el benefici que se n'obté de la formació universitària, els estudis superiors, és un benefici que en una part és un benefici social. Tots hi sortim guanyant pel fet que la gent jove tingui un nivell de formació més elevat. Ara bé, hi ha una altra part d'aquest benefici que es capitalitza de manera individual, és a dir, que el rendiment en forma de salari que un podrà obtenir en el futur és més alt, doncs, si té un nivell d'estudis superiors, o és més baixa si no el té. Evidentment, dir això avui, en el context d'aquesta taxa descaradament exagerada d'atur en la franja de la gent jove pot semblar un poc contradictori, però hem de pensar una mica més enllà del que és la situació que tenim avui. En una situació una mica econòmica, una mica més normalitzada, el nivell d'estudis fa que tinguem un nivell de renda un poc més alt o un poc més baix. Per què dic això? I quina relació té amb el finançament de la universitat? A veure, a la universitat hem d'intentar mantenir almenys dos criteris importants. Un és el de la igualtat d'oportunitats, almenys igualtat d'oportunitats per a un mateix esforç i independent de la capacitat econòmica. Però l'altre també és que aquell que en traurà més benefici d'aquesta inversió retorni a la societat una part d'aquest benefici. Tenim països que mantenen el finançament públic del sistema educatiu, sobretot de la universitat, el mantenen com a finançament públic. Ara bé, aquest finançament públic, primer, té a veure amb l'esforç que està fent l'estudiant. Aquí hem de pensar que en el nostre país tenim estudis, tenim forces universitats d'aquest país, que si el temps mínim per aconseguir un grau és de 4 anys,
tenen un promedi, una mitjana de 8 anys per aconseguir aquell grau. Això fa que pràcticament ens obliga a duplicar l'esforç que fem per aconseguir produir un llicenciat. Hem de millorar aquesta eficiència, no té sentit que estiguem finançant els estudiants d'una manera que no penalitza el fet de que s'esforcin poc o el fet de que aquella universitat no estigui posant tots els mitjans perquè els seus estudiants es puguin llicenciar, obtenir el grau ara en un període més curt. Aquesta és una qüestió, però l'altra té a veure això que deia de que l'estudiant més endavant, quan té èxit professional i aconsegueix uns ingressos que no obtindrà una persona sense estudis, que retorni a la societat que li ha finançat una part d'aquest benefici. El model anglès se basa en un model de préstecs, n'hi hauria d'altres, per exemple el model australià, però aquí la idea general, abans de concretar, és que mantenint el finançament públic, és un finançament públic per a l'estudiant que no és a canvi de res. A l'estudiant li podem finançar de manera pública els estudis, però que una part d'aquest finançament, per exemple, sigui en forma d'un préstec que fa el sector públic, que després, quan les coses te vagin bé més endavant, hagis de retornar una part d'aquest préstec. Clar, el que no pot ser és que això suposi una càrrega i sobretot capitalitzant els interessos que es faci inassumible per l'estudiant. Llavors sí que se'ns converteix en una barrera, vol dir que aquests sistemes han d'estar combinats amb un bon sistema de beques o bé, com el que fa algun altre país, que és que crea una mena d'impost sobre els llicenciats. Dir, miri, vostè s'ha llicenciat, li hem finançat de manera pública, més endavant, si vostè supera, quan obtingui ingressos, cobra més d'una certa quantitat X, tindrà un impost addicional que equival a que, quan vostè obté més ingressos, retorna una part del benefici que vostè ara està obtenint, i que l'està obtenint de manera individual, doncs en retorna com si retornés l'equivalent al préstec que en el seu dia tota la societat li va fer per finançar-li els estudis a la universitat. Clar, això cap a on porta? Doncs home, porta a corresponsabilitzar un poc més els estudiants en el finançament de la universitat, però això s'ha de fer compatible amb la igualtat d'oportunitat d'accés, per tant ha d'estar ben combinat amb un sistema de beques, no s'hi val a dir simplement farem créixer la taxa universitària i la pujarem fins al 50 o fins al 60% del cost, perquè llavors això és simplement posar una barrera d'accés basada en la capacitat econòmica.